Bé, el David estava encetant un tema doncs, molt, molt interessant. De fet, al llarg d'aquest mes i d'aquest bloc hem estat parlant de l'evolució, els canvis de la societat. I una de les coses que farem aquí abans que acabi el programa és no marxeu, perquè parlarem sobre consells que podem aportar i que poden aportar els membres que hi ha avui aquí a la tertúlia d'experiència pròpia que puguin ajudar doncs, a persones que estan començant o empreses que es troben en un punt una mica inflexible. Abans, però, necessitem tocar amb la punta de les mans l'experiència aquesta que avui hem convidat aquí a les nostres, per mi, eminències, sempre som eminències els que veniu aquí, i que ens explica una mica això. David, t'hem tallat, crec que tenies alguna cosa a afegir. Bueno, només afegir que no tothom pot emprendre. I això potser ara no està molt de moda, però és que és així. A mi em hagués agradat tenir certs filtres o certa formació abans d'haver començat, perquè probablement em hagués equivocat més ràpid i no hagués tingut tants errors. Crec que és important dir-ho, també. I també hi ha molts factors perquè una cosa funcioni. Han d'haver-hi moltes peces i s'han d'encaixar. Llavors, hi ha un factor sort que també és important, un factor entorn, capacitats, aptituds, que han d'estar en sintonia. Han d'estar en sintonia. I això ha d'estar en sintonia amb el teu equip. I això són coses que has d'aprendre a fer, no?, que encaixin aquestes peces. De fet, això és una de les coses que hem estat parlant bastant al llarg d'aquest mes, que al final, doncs, l'acompanyament, que el Lluís sempre es queixava, no?, que no hi havia allò, que sempre s'havia sentit solitari, entre altres coses. Bé, jo crec que és una cosa que més o menys tots avui estem superant i que hi ha moltes sessions de mentoratge, hi ha coses públiques i privades i això ho hem de seguir incentivant. Però jo em plantejo que si realment el problema és de les persones en aquest sentit o inclús també de l'entorn. Jo crec que no és el mateix, evidentment, emprendre a Catalunya que emprendre a Madrid. I no és el mateix emprendre a Madrid que emprendre als Estats Units. Evidentment, el Silicon Valley tindrà el seu, no explicarem aquesta paraula avui, però una empresa que està començant als Estats Units doncs té el seu... Només que vinguis ja als Estats Units ja tens un caché, no?, per dir-ho d'una manera. A part que allà la mentalitat empresarial doncs, és molt més gran, t'ajuden des d'un primer moment, hi ha gent amb molts diners darrere, etc. Però ja quan parlo a nivell europeu o inclús dins d'Espanya, que moltes vegades veiem doncs, que potser no hi ha diners perquè no estan aquí, o veiem que les persones fortes no estan aquí, això jo crec que no és el mateix i que no és només la persona, sinó que és molt més l'entorn. Per això també volíem explicar el tema de la societat, no? Lluís, digue'm. Sí, aquí hi ha una cosa que és una realitat que sempre ens ho heu sentit dir alguna vegada. El que està clar és que al final els emprenedors, si tenen un problema gravíssim en el nostre entorn, és la por al fracàs. El concepte de fracàs és molt diferent aquí que als Estats Units. Evidentment, al nord d'Europa, el concepte de fracàs és més americà, és més de l'estil de la societat americana que de la societat mediterrània. Jo diria que els més estigmatitzats en el concepte de fracàs amb la innovació són precisament els mediterranis. Hi han hagut dues coses... Què vols dir amb això? Perdona, eh? Sí, senzillament que moltes coses no les fem perquè tenim por a que acabem fent-les i fracassant. Ja, però això passa tot arreu, no? Jo no crec que una persona que està, a Suècia no li faci por que fracassarà amb allò. No passa tot arreu. Això és aquella predisposició a posar-te en la pitjor posició davant del que estàs fent. A la teva capacitat personal moltes vegades està per sobre del que tu mateix penses. I molts emprenedors tenen una grandíssima por que el judici que es faci sobre ells sigui suficientment negatiu com perquè els hi faci por llançar-se a la piscina. Hauríem de ser conscients que l'èxit està en el fracassar diverses vegades sense espantar-se. Però llavors per què tenim Davids a la taula? Tenim Davids perquè ell mateix, amb molta delicadesa ho ha dit, que d'alguna manera ha sigut
reincident. Els emprenedors, si tenen una virtut, és que són extremadament reincidents. És que ho proven una vegada, i ho proven una altra, i ho proven una altra vegada. I a la vegada de ser una grandiosa virtut, és un gran defecte, perquè els propis emprenedors moltes vegades tenen un problema, que són incapaços d'enamorar-se del seu projecte a llarg termini. A la que tenen un projecte engegat i els hi comença a anar bé, pensen en altres coses. O sigui, l'emprenedor és una mena de persona, és un perfil que és altament complicat. I cada vegada ho és més. Perquè els emprenedors de l'època, de la meva primera època o de l'època del Blai, eren emprenedors que a més tenien un cert grau d'estabilitat en l'emprenedoria que utilitzaven. Els emprenedors d'avui en dia, si els hi veiessis el perfil, un percentatge altíssim, són emprenedors que emprenen una vegada i al cap de no res tornen a emprendre amb una altra cosa i al cap de no res tornen a emprendre amb una altra cosa, perquè com hi ha moltes eines al seu abast, sempre es veuen superats per les eines i tornen per posar-se a l'alçada de lo que tenen a les mans novament.